A primera catalana, la Rapitenca va caure per 3-0 al camp del Terrassa i acumula 3 derrotes consecutives, resultat que fa baixar l'equip una posició a la taula i és 15è amb 13 punts. També estan en posició de descens Sant Ildefons, Cambrils Unió, Gavà i Balaguer. És líder el Mollerussa amb 32 punts i el Manresa segon. I a segona catalana, aquest gol des dels 60 metres de Denis Coig va suposar el de la victòria del Catllà, que es va imposar per la mínima al Tortosa. Era un partit amb doble valor en la lluita per les primeres places, ja que el Tortosa era quart i el Catllà segon. Va ser un partit molt igualat, amb els locals replegats i jugant a la contra, mentre que el Tortosa dominava en algunes fases del partit, però sense crear accions de perill, fins que al 75 Denis va sentenciar amb un dels gols de l'any. La resta d'equips de Brenys a la jornada van tindre sort desigual en aquesta jornada. El Mora la Nova va empatar 4 amb el Riudoms, mentre l'Ampolla ho va fer sense gols amb el Vendrell i el Camarles a 1 davant la Pobla. L'Ampolla, d'altra banda, va golejar 0-5 a la Pastoreta i el Gandesa va guanyar 1-2 a la Canonja. Les derrotes de la jornada van ser per l'Ulldecona, que va caure 0-4 davant el Vilaseca, i la Sénia, que va perdre 1-0 davant el Valls. El Catllà obre escletxa a la classificació i és segon amb 37 punts, a 5 de l'Ampolla, tercer. Segueixen agrupats els equips ebrencs amb el Gandesa quart, seguit pel Tortosa, Camarles, Sénia i Maranova. És des de l'Amposta amb 19 i l'Ulldecona és 14è, a 3 punts de la zona perillosa.